Els fenòmens meteorològics més extrems són fascinants i poden tenir un impacte significatiu en el nostre clima i medi ambient. Aquí tens una breu explicació de com funcionen alguns d'aquests fenòmens. Huracans. Un huracà es forma sobre les aigües càlides dels oceans tropicals. Quan l'aire càlid s'eleva i es condensa, es formen núvols i l'energia tèrmica es converteix en energia cinètica. Això crea vent fort i pluja intensa, formant un enorme cicló tropical. Tornados. Els tornados es formen en tempestes violentes. Quan corrents d'aire fred i calent es troben, es crea una rotació vertical. Aquesta rotació pot crear un embut devastador de vents giratoris a gran velocitat. Tempestes de neu. Les tempestes de neu es produeixen quan hi ha una combinació de fred intens i humitat. L'aire fred fa que la humitat es congeli en cristalls de gel, creant-ne més i més fins que acaben caient com a neu. Les tempestes de neu poden durar hores o fins i tot dies, acumulant-ne quantitats impressionants. Ones de calor. Les ones de calor es produeixen quan una massa d'aire càlid i sec queda atrapada en una àrea durant un període prolongat. Això provoca un augment de les temperatures ambientals, que poden ser perilloses per a la salut humana. Les ones de calor són més comunes a l'estiu i poden durar des de dies fins a setmanes. Tempestes elèctriques. Les tempestes elèctriques es formen quan hi ha un contrast de càrregues elèctriques dins d'una núvol. Aquestes càrregues es descarreguen en forma de llamps, que produeixen trons i destellors. La combinació de l'activitat elèctrica, el vent fort i les precipitacions intenses fa que les tempestes elèctriques siguin fenòmens impressionants. Aquests són només alguns exemples dels fenòmens meteorològics més extrems. Cada un té els seus mecanismes i condicions únics, però tots ells ens recorden la gran i complexa interacció entre l'atmosfera i els factors naturals.